Les millors coses de la vida es troben fora de la teva zona de confort. O això diuen. Moltes persones neurodivergents ens ho hem cregut i hem intentat fer exposició progressiva fins a acabar pitjor de com hem començat, amb més ansietat i amb menys ganes de tornar-ho a intentar. I si tu també ets neurodivergent, especialment si vas rebre el diagnòstic a l'edat adulta, segurament a tu també t'ha passat això. Primer vius com la gent és capaç de fer coses aparentment simples que a tu et costen una barbaritat, però tu no saps ben bé per què, perquè no tens el diagnòstic encara, llavors ho atribueixes a una falta de disciplina o a que ets una fluixa i t'hi esforces més per compensar. Però després arriba el burnout, que per cert en parlem al vídeo 4 amb consells per sortir-ne, i deixem de ser capaços de fer la majoria de coses. I no només això, sinó que com que ara hem experimentat les conseqüències reals d'esforçar-nos massa i intentar compensar massa, ens agafa la por de que ens torni a passar el mateix. Així que comencem a limitar experiències, reduir esforços i deixem d'exposar-nos a potencials perills. Fins que potser ens acabem limitant massa i ens sentim malament per ser tan poc capaços de fer les coses que voldríem fer. I penses, realment mai seré capaç de fer allò que em fa por? I com que no et vols identificar amb aquesta realitat, et tornes a forçar a intentar poder fer aquestes coses. I veieu per on vaig, no? Doncs el primer que hagués necessitat jo saber quan navegava per aquest mar d'incertesa era reconèixer la diferència entre incomoditat i amenaça. Perquè ja sabem que no totes les situacions noves o difícils suposen exactament el mateix nivell d'activació del nostre sistema nerviós. Llavors, una situació pot ser incòmoda quan ens manté actius i amb aquesta activitat generem uns aprenentatges i ens adaptem a aquella nova situació. I gràcies a aquestes adaptacions, precisament és com ens fem més forts, l'experiència s'acaba integrant i finalment podem dir que guanyem seguretat respecte a com havíem començat al principi. Però realment allò de what doesn't kill you makes you stronger no és sempre així. Perquè si la situació es percep com una amenaça més gran, ja no aplica tot el que acabem de dir. Perquè en aquest cas l'activació és tan intensa que en comptes de generar les adaptacions necessàries que ens permeten fer-hi front, se'n genera un aprenentatge d'evitació i augmenta la hipervigilància encara més del sistema nerviós. Perquè al final es reforça allò de, efectivament, jo tenia raó, aquesta situació és molt difícil, és totalment inassumible, no hauria d'haver-ho fet. Llavors d'aquí igualment traiem un aprenentatge, però no és positiu, és un aprenentatge d'evitació. Aprenem a no tornar-ho a fer-ho. I en comptes de guanyar seguretat en el procés, en perdem. I el que sí que guanyem és ansietat, perquè tenim encara més ansietat que quan hem començat. I en canvi jo suposo que se'ns ha explicat o se'ns ha reforçat molt que davant d'una situació d'amenaça el que hem de fer és seguir-ho intentant, perquè si ho seguim intentant a força d'exposició a exposició, al final ho acabarem superant. Spoiler, no sempre és així. També existeix una situació com contrària, que és el que a mi em passava, i encara em passa personalment, que és pensar que una situació incòmoda em farà mal igualment. I llavors, per por anticipatòria al que pot arribar a passar, porto tota la vida intentant evitar sempre la incomoditat. I ara no només em fa tot ansietat, sinó que això fa que et quedis a les portes d'intentar moltíssimes coses que no acabo fent. Però no estem aquí perquè em facis teràpia, llavors seguiu amb el vídeo. Doncs com dèiem, l'exposició progressiva no funciona en la majoria de persones neurodivergents. I un dels factors que ho explica és que per nosaltres la majoria de situacions, en comptes de poder ser incòmodes o amenaçants, acaben sent gairebé totes amenaçants. I per què passa això? Doncs per diversos motius relacionats amb quines garanties arribem a exposar-nos a aquelles situacions. La majoria tenim més experiències negatives acumulades, de rebuig, de bullying, un sistema nerviós amb molta més hipervigilància ja només de base. També diferències en el processament de la informació, que ja hem anat explicant durant la sèrie, que explica que, per exemple, a nivell sensorial ens puguin afectar més alguns sorolls forts, algunes llums o altre tipus d'estímuls. I a més, com hem anat veient a la sèrie, també tenim més afectació de molts trastorns de salut, com per exemple digestius o relacionats amb el dolor crònic o la fatiga. I tot això també demostra una altra cosa, que és que una situació no es pot catalogar objectivament d'incòmoda o amenaçant, sinó que dependrà de la interpretació que en faci cada persona. Per exemple, per una persona, una abella li pot resultar moníssima, però per una altra persona li pot fer un pànic terrorífic. I per això aquelles frases o expectatives de és que hauries de poder, si t'hi esforces més ho aconseguiràs, o directament no n'hi ha per tant, no serveixen per res i no tenen sentit. Ja em diràs, molt bé, tot això està fantàstic, però a mi el que realment m'interessa saber és com saber jo si una situació és incòmoda o amenaçant per saber si m'hi hauria d'afrontar o no. Doncs a mi, personalment, un concepte que m'ajuda molt per reconèixer aquestes situacions seria el de dosi hormètica. L'hormesi és un principi biològic segons el qual una petita dosi d'estrès pot provocar una adaptació beneficiosa, mentre que una dosi d'estrès massa alta o massa baixa no provocaria aquesta mateixa adaptació positiva i, per tant, seria perjudicial. És a dir, que tenim massa poc estímul, no hi ha adaptació. Tenim un estímul moderat, el cos genera adaptacions positives per fer-hi front, per tant, aconseguim un benefici, i si en canvi ens passem d'estímul és quan no hi ha una adaptació positiva i a més apareix un dany. I aquest fenomen és superquotidià i un dels exemples més fàcils que podem trobar és, per exemple, en l'esport. Si jo no em moc mai i no faig cap esforç i surto perdent perquè, tot i que jo no em faci mal, estic perdent múscul, per tant, no és positiu.
Si faig un entrenament adequat per mi, per les meves característiques, amb augment progressiu de la càrrega, etc., llavors allò em serà positiu perquè el cos s'adaptarà i per tant aniré guanyant múscul i força, però en canvi si em passo, si aixeco un pes massa elevat, masses dies, o en general faig servir massa càrrega, no només no és beneficiós perquè no generaré adaptació i aquell múscul que jo busco, sinó que a més em puc fer una gran lesió. És a dir, el problema no és fer exercici, el problema és la dosi d'exercici que jo faci. Per tant, la dosi hormètica és precisament aquesta quantitat justa d'estímul en la que jo trobo beneficis perquè genero una adaptació sense provocar danys. I si ho apliquem a termes psicològics, podem parlar de la finestra de tolerància, on una amenaça estaria fora d'aquesta finestra de tolerància, generant massa activació i, per tant, absència de beneficis, mentre que la incomoditat o dosi hormètica estaria dins de la finestra de tolerància, allà com pel límit, però encara dins. I conèixer la meva finestra de tolerància és clau per reconèixer quines situacions em seran beneficioses a mi, en el meu cas concret. I què ens passa a moltes persones neurodivergents? Que quasi sempre estem fora de la nostra finestra de tolerància. És a dir, vivim en un estat on l'adaptació i l'aprenentatge positiu són molt difícils d'aconseguir. Perquè en aquest context no estic utilitzant la meva dosi hormètica, sinó que m'estic passant constantment. Llavors, segons les característiques de cadascú, la seva corba hormètica o la seva finestra de tolerància tindrà una forma o una altra. Es veurà més ampla o més estreta. I si intueixes que en la teva gràfica seria més aviat petitona, tinc una bona notícia abans que et desanimis, i és que la finestra de tolerància es pot ampliar. De fet, no et semblarà tan estrany que una mateixa situació pot deixar de ser excessiva si abans augmentem la nostra capacitat de respondre-hi. Per exemple, podem ajudar el nostre sistema nerviós de 3 maneres. Aquí no intentem canviar directament el sistema nerviós, sinó que el que fem és reduir la quantitat d'estímuls o la càrrega que el sistema nerviós ha de gestionar. Llavors, d'aquesta manera, és capaç d'abordar alguns escenaris que si tingués massa càrrega a sobre no podria gestionar. No seria accessible. I és en aquest nivell on entren en joc les adaptacions, que, per exemple, en un context autista seria utilitzar cascos o taps per reduir el soroll de l'ambient, canviar la llum a una més càlida o més agradable, demanar previsibilitat o informació i instruccions en altres formats que siguin més accessibles, etc. Però també són aspectes tan bàsics com dormir prou, menjar suficient, tractar problemes de salut que pugui tenir, organitzar-me el dia o demanar ajuda. Tot això entraria també dins aquesta categoria. I moltes persones pensen que això és acomodar-se massa, però en realitat només es tracta d'eliminar càrrega innecessària, perquè penso que no té sentit gastar energia intentant compensar estructures que no són prou accessibles, especialment si amb uns petits canvis es poden adaptar i no generen aquest problema. Millor conservar l'energia per gastar-la en situacions que m'hagin de generar més beneficis, no? Aquí ja actuem directament sobre el sistema nerviós a través d'exercicis o propostes que ens serveixin per enviar un missatge molt concret cap al cervell que indiqui que ara mateix estem segurs. I per enviar aquest missatge podem utilitzar les típiques de respiració profunda, el balanceig, pressió, caminar o altres formes de moviment, jugar amb joguines, d'steaming, estar en contacte amb la natura, fer massatges... I això per què funciona? Doncs el sistema nerviós està constantment rebent informació no només del món exterior, sinó també del que està passant al cos. De com està anant el batec del cor, de com estem respirant, de com estem digerint, de quina postura estem mantenint... És com una conversa contínua. Llavors, si aconseguim modificar aquestes senyals del cos, modifiquem també quina interpretació en farà el sistema nerviós d'aquesta informació que li arriba. I per això, quan respirem de manera lenta, el missatge que rep el nostre sistema nerviós és de que si em puc permetre respirar a poc a poc és perquè realment no deu haver-hi perill. I aquest missatge activa directament el sistema nerviós parasimpàtic, aquell de descans, digestió, reparació, i en canvi disminueix l'activació de lluita o fugida, que és aquesta que ens dona aquesta sensació més d'ansietat. I una altra cosa que també ajuda a generar més seguretat és l'autonomia que percebem en aquella situació. És a dir, que una mateixa experiència es pot viure de maneres totalment diferents depenent de si m'hi he exposat de manera voluntària o m'hi han obligat. Pensa en una persona, o potser ets tu, que no suporta el soroll del trànsit, del carrer, però que en canvi, quan es posa música, l'escolta a tot volum, un volum exagerat. Podríem dir que els dos estímuls venen a ser un volum molt alt de so, però en canvi, com s'experimenta aquell volum elevat no té res a veure en les dues situacions. Finalment, el sistema nerviós funciona fent prediccions. És a dir, que no espera que passin les coses per després reaccionar-hi, sinó que intenta anticipar el que passarà i així assegura millor la supervivència. Però clar, si acumulem experiències de bullying, invalidació, crisis, sobrecàrrega sensorial, problemes de salut, burnout, doncs el cervell s'acaba construint la seva pròpia idea de com és el món i amb tot això acumulat no acaba de ser una idea gaire optimista. Però igual que les rutes neuronals que s'han anat creant per augmentar aquesta anticipació i respondre a les creences que ens hem anat formant, també podem afavorir la creació de noves rutes neuronals que reforcin un missatge contrari que a mi m'ajudi més. És a dir, que el que volem és viure més experiències positives i que això demostrarà al sistema nerviós que hi ha altres opcions.
I aquest pas comença precisament per deixar de forçar-nos a sobreviure en situacions d'amenaça, perquè és una mica complicat convertir això en situacions positives, i també hem de deixar de fer el contrari, el de quedar-nos immòbils per por de fer-nos mal. Perquè al final tot això el que reforça és que efectivament tinc raó, hi ha perill i el millor que podia fer és no moure'm més. Però a més, ja no és només facilitar això de viure experiències positives, sinó també ressignificar les experiències que vivim. Jo abans et deia que potser inconscientment porto tota la vida fugint de la incomoditat, purament perquè jo estava convençuda de que si m'exposava a certes situacions augmentava la possibilitat d'acabar en un burnout i totes les conseqüències que això comporta. Llavors, que no saps què em passava quan efectivament m'acabava exposant a una incomoditat, encara que fos suau, Doncs que tenia tanta ansietat anticipatòria i una veu tan negativa de que allò em faria mal segur, que efectivament aquella incomoditat es transformava en una amenaça que em feia mal. Llavors ja no és només buscar experiències positives, sinó també qüestionar-nos si algunes de les experiències que en algun moment hem catalogat com a amenaces, encara que sigui de manera inconscient, potser podrien formar part de la categoria d'incomoditat i per tant serien més abordables del que pensem. A més, com que ja venim dels altres passos, hem guanyat eines, tenim un sistema nerviós més regulat i ja som capaços d'afrontar-nos a incomoditats que potser abans no érem tan capaços, ara sentint més seguretat i amb més recursos. Aviam, el problema és que molta gent intenta anar a aquest tercer pas sense haver passat pels altres dos anteriors. I llavors és quan dic, va, em repetiré diverses vegades que sóc la millor, puc amb tot, sóc capaç, i llavors m'exposaré a la primera situació d'amenaça que trobi i vinga, va, endavant. Però si tu arribes en aquest punt amb un sistema nerviós exhaust, sense haver dormit suficient, menjar suficient i viure en un entorn sense cap mena d'adaptació, doncs per molt que et repeteixis que ets capaç, igual el cervell no aconsegueix aprendre i integrar allò com una experiència positiva i d'aprenentatge. Per això, les adaptacions i la regulació del sistema nerviós no són l'oposat del creixement. De fet, són el que ho fa possible. En el primer nivell intentem disminuir la saturació, en el segon reduïm el mode de supervivència i aportem eines que ens ajudin a recuperar flexibilitat, i en el tercer nivell actualitzem prediccions i, finalment, ampliem la nostra finestra de tolerància. I això explica per què una mateixa exposició pot sortir bé un dia i malament un altre. Perquè no és només qüestió ni de la meva voluntat ni de com objectivament difícil sigui aquella activitat, sinó en quin estat arriba el meu sistema nerviós en aquella exposició. Quan hi ha menys càrrega, més regulació i una sensació de seguretat suficient, el cervell ja pot fer el que millor sap fer: aprendre i adaptar-se.